Doncs tal com us havíem avançat, tornem a connectar amb el camp municipal del carrer Girona de Granollers. Sembla que l'entrenament de l'Esport Club ja ha acabat i que el nostre company, en Guillem Raic, ja té els protagonistes d'aquesta final per la permanència. Sí, Miqui, just ara ha acabat aquest entrenament, aquest últim entrenament, aquest darrer entrenament abans del gran partit que es viurà aquest diumenge a les 6 de la tarda contra la Pobla de Mafumet. Parlem-ne amb el jugador de l'Esport Club Granollers, amb en Carles Cano, i amb el seu entrenador, amb en José Solivelles. Carles, t'ho preguntava ara abans d'entrar en directe i em deies que tenies ganes d'aquest partit del diumenge. Nervis no? La veritat és que sí, és que és el partit més important de tota la temporada. Estem desitjant que arribi el diumenge. Aviam si la gent de Granollers s'anima a venir al camp i ens dona aquest alè per aconseguir la victòria i celebrar que ens salvem, esperar després dels descensos descompensats. Insistiu molt en el fet de que vinguin els granollerins i les granollerines aquí al camp. Ho noteu molt des de la gespa, l'ànim del públic? La veritat que ha de ser un factor clau. Igualment, aquí a casa estem sent forts, venen els socis de sempre, però sí que vull fer una crida a tota la gent jove, pares, mares, avis, que vinguin al municipal a donar-nos aquesta empenta que ens donarà l'objectiu. No? José Solivelles, també el tenim aquí al costat. Molt diferent la situació de l'any passat, però ens tornem a trobar davant d'un partit crucial. De fet, parlaves amb el nostre company, amb en Miqui, fa uns dies, i li deies que aquest partit fins i tot era més important que el que ens trobàvem l'any passat. Sí, per mi, sens dubte, al final el partit de l'any passat era un premi i aquest any ens juguem molt perquè, bueno, baixar tothom sap el que suposa i per mi sí, per mi és molt més important el partit aquest diumenge que el de l'any passat. Com prepares aquest partit? La Pobla de Mafumet en principi ve sense jugar-s'hi res, però vaja, és el filial d'un gran equip i sempre venen a jugar-ho tot, no? Aquí tothom es juga a coses, a més és un filial, són jugadors que volen estar a l'escaparat cada setmana per arribar al primer equip. I ens costarà moltíssim, serà un partit molt, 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 molt dur, molt dur, molt dur. A més, ells venen amb bona dinàmica i ens costarà molt, però bueno, si hem arribat aquí és per alguna cosa, si hem fet aquesta segona volta és per alguna cosa i hem de matar el tema ara. Agafaves, José, l'equip a mitja temporada, gairebé, vaja, als inicis de la temporada, però no l'agafaves just al principi. Com ha estat aquesta temporada, mirada a encarar aquest projecte, que no era ben bé el projecte que t'havies deixat l'any passat? No, no té res a veure. És un projecte totalment nou i molt més difícil. Jo crec que és una de les temporades més difícils que he viscut, possiblement la més difícil. S'han fet moltes coses durant l'any, s'ha fet entrenador, director esportiu, s'han canviat molts jugadors, s'ha fet una pretemporada dins de la temporada, un treball mental duríssim perquè totes les jornades hem estat en descens i això és molt, molt dur, però bueno... Al final, jo crec que va haver-hi un moment que va ser crític, que va ser la jornada 3 de la segona volta, que vam sortir últims del camp de l'Escó. Era molt fàcil allà doncs, deixar-ho córrer, era molt fàcil ser negatiu, era molt fàcil doncs, venir-se baix. I l'equip va continuar treballant, vam continuar creient, i la realitat és aquesta, que hem tingut el premi ara doncs, de sortida per primera vegada del descens, ha faltat una jornada, i la gran avantatge de dependre de nosaltres en aquesta última jornada. Insistia el Carles, i heu estat insistint vosaltres també durant aquesta setmana, la resta dels clubs de la ciutat, de fet, s'han sumat a la vostra crida. És important per l'entrenador també que assisteixi al públic aquí al municipal del carrer Girona? Sí, per mi és important, però per no és ni raó, perquè al final això mai resta. Llavors sempre t'ajudarà i crec que també és un premi pels jugadors, no? que tinguin un partit doncs, on visquin un bon ambient, on visquin que la gent està amb ells i al final jo crec que és una cosa de tots, de jugadors, de cos tècnic, de directius, de públic i que tothom ho traiem endavant. Doncs moltíssimes gràcies a Carles Cano, José Solivelles de l'Esport Club Granollers. Nosaltres hi serem aquí al municipal del carrer Girona diumenge a partir de les 6 de la tarda. Partit importantíssim. L'Esport Club Granollers es juga la permanència contra la Pobla de Mafumet. Serà una d'aquelles darreres jornades de transistors. Ho viurem des de BOTV i la xarxa, amb especial atenció en aquest partit i també a d'altres on s'estan jugant, doncs, d'una banda la permanència i també places per l'ascens. Gràcies, Guillem.